2 setmanes és el temps que té el jutge per dictar la sentència definitiva per Javier Rodrigo de Santos després que ahir un jurat popular el declarà culpable d'haver gastat 52.000 euros amb la visa de l'Ajuntament de Palma en clubs de cites i altres despeses personals. Visiblement deteriorat després de 3 dies de judici, Javier Rodrigo de Santos escoltava ahir a hora baixa el veredicte del jurat popular. Els 9 ciutadans que l'integraven troben l'exregidor culpable i recomanen que ingressi a presó, encara que el condemna sigui inferior a 2 anys. Entendemos que la pena que le imponga el magistrado debe cumplirla y por lo tanto no procede la suspensión ni el indulto. Tot i això, el jurat ha admès, amb certa precaució, totes les circumstàncies atenuants que va presentar la defensa. Reconèixer la confessió del delicte, la reparació dels 50.000 euros defraudats i també la seva addicció a la cocaïna, encara que no de forma totalment exculpatòria. Javier Rodrigo de Santos, en el momento de los hechos, era adicto a la cocaína, circunstancia que disminuía de forma no intensa su voluntad para reprimirse en la realización de las disposiciones de dinero público, hechas en su propio beneficio mediante la tarjeta del EMOP. La pena oscil·la entre els 3 anys que demana la Fiscalia i els 4 mesos i mig de la defensa, que ahir es va mostrar prudentment satisfeta. Creo que han estimado la mayor parte de argumentos que nosotros habíamos planteado. Ahora falta saber cómo se expresan en la sentencia. En base al veredicte del jurat popular, en les properes setmanes el magistrat Carlos Izquierdo dictarà sentència. El 5 d'octubre, De Santos tornarà al jutjat pel cas de presumptes abusos sexuals a menors.